Bé, al final crec que s'ha pogut tornar a una certa normalitat el tema de les portes obertes, que les famílies entrin, vegin amb certa normalitat també al centre, no? Poder fer aquest acompanyament per part dels centres, dels professionals dels centres de Tordera, crec que ajuda molt més a les famílies a l'hora de poder decidir a quin lloc porten el seu fill o filla. I al final també el procés de preinscripció també ha anat evolucionant, i també és una de les coses que ens ha portat la pandèmia, no? Tot el tema de digitalització i fer processos telemàtics crec que també doncs, s'ha incorporat amb el tema de les preinscripcions, i a la vegada també ha ajudat aquest any a que realment tothom estigui molt més ubicat.